S'has vingut a visitar la casa per quina raó? Perquè jo sóc membre de la Federació d'Associacions de Pares i Mares de Catalunya, llavors és una oportunitat molt bona que tenen els nostres fills i les nostres filles de saber què passa realment a darrere dels mitjans de comunicació, que no tot és salt glamour i no tot és només la imatge que projecten, sinó que a darrere hi ha tota una feina de molts professionals absolutament anònims i que hi ha una feina molt rigorosa, molt seriosa i molt estricta, i que realment els mitjans de comunicació no solament són aquest element frívol que ells utilitzen com a oci, sinó que realment la importància que tenen avui dia, tant amb les idees com amb el futur que comportarà als nostres fills, la informació que els donem avui, això serà fonamental per la seva formació. Aquí a l'Europa és segurament la primera casa per informar de com funciona un mitjà audiovisual, audio i visual. I a Occitània hi haurà un ensaig aquí a l'Hostal d'Occitània. Aquí vous parlez en llengua occitana, veieu que és la primera vegada que anem a parlar la llengua occitana. Què pot vous donar com a impressió, com a catalana, parents d'escolans, parents de drol, parents d'infants, de nens aquí a Catalunya, l'afrairament potencial que hi ha entre una escola d'aquesta mena i una escola també en Catalunya, en Occitània. Això és importantíssim, perquè avui dia que els nens i les nenes tinguin realment coneixement de que hi ha aquesta diversitat cultural, de que hi ha altres llengües que no només són les d'internet com puguin ser a l'anglès, que hi ha altres cultures i hi ha persones que volen perseverar tot això que ha sigut el nostre passat i que és el fruit que ara ells recullen, això és importantíssim. Llavors el fet que hi hagi més cases de la ràdio i la televisió a altres països i sobretot també si són de parla catalana com nosaltres, doncs és molt important.